col·laboració amb la Universitat Politècnica. Ja s'ha inaugurat la 168a Fira de la Candelera de Molins de Rei amb un pregó participatiu conduït per Toni Albà al Foment Cultural i Artístic. Seguint la línia de l'any passat, el pregó ha volgut fer protagonistes aquelles persones que estan darrere de la fira i gràcies a ells la Candelera és el que és avui en dia. Han pujat a l'escenari representants dels 5 àmbits principals de la fira: gastronomia, cultura, natura, empresa i ciutat, així com també els representants polítics i els convidats d'enguany, l'alcalde de Ripoll, Jordi Monell, i Tomàs Cusiner en representació de la denominació d'origen Costers del Segre. Hem decidit que aquest any també continuéssim amb l'estil que vam començar l'any passat, amb aquest pregó participatiu, en el que intervindrà diferent gent que tenen que veure amb la Fira de la Candelera, que estaran presents dins de la fira, i per tant volem donar la veu a molta gent que ens expliqui com és la seva experiència, què pensen aportar a la fira i que en definitiva doncs facin que la fira doncs sigui més gran, no? El més important de la Fira de Candelera són els molinencs i les molinenques, que ens hi bolquem cada any amb molta il·lusió, i és el que fa aquesta transmissió que fem d'aquestes ganes, d'aquesta il·lusió, d'aquest estima i amor per la fira. Això ho transmetem i és el que fa que la fira sigui tan especial i que també vingui la gent. El que intentem justament amb aquest tipus de pregó és d'aquelles persones que tenen més participació allò a peu de carrer o amb activitats directes de la Fira de Candelera, sigui d'alguna manera que puguin explicar com ho veuen elles, que és l'important. Estàs en l'àmbit natura. ¿Sí o no? Ámbito natural, porque claro, no vas a cultivar dentro de casa, no, se cultiva fuera de casa, por tanto estás en plena naturaleza. ¿Por qué es tan importante la presencia del sector agrario y ramader a la fira? Te has quedado de pastamoniato. Venga, bueno, di. Siempre ho ha sigut, ¿no? Las seves arrels son agrícolas y ramaderas. O sea, el meu rabasal... ¿Las mías? No, la feria. Vale, yo pensaba. Oye, ¿y vuestra compañía durante la fira qué va a hacer? Nosaltres fem el sopar dels idiotes. Estàs convidat. Muchas gracias, hija. Gracias. Bueno, en el Valle de Arán se hablan 5 lenguas, ya lo sabéis, el catalán, el aranés, el castellano, el francés y el pijo. El pijo consiste en hablar cualquier lengua, pero como si tuvieras una patata ardiendo en la boca. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola. ¿Qué tal? ¿Has venido con el Porsche? No, he venido con el Audi. ¿Con el Audi? Yo he venido con el BMW. Hola. En casa lo hablamos todos. Sí, sí. Visca la Fira de la Candelera! Visca Molins de Rei! Aquest pregó dona el tret de sortir de les activitats de la Candelera. Durant tota aquesta setmana ja hi haurà actes, tot i que oficialment la fira serà els dies 1, 2 i 3 de febrer. Enguany s'inaugura una fira plena de novetats, començant per la nova marca i logo i acabant per la redistribució d'espais. Donem avui el tret de sortida a la 168a edició de la Fira de la Candelera, una edició de la qual n'esperem molt. Són molts els canvis i els hem fet tots amb molta il·lusió i responent sobretot a un pla estratègic que ha de marcar les línies mestres per les quals s'ha de desenvolupar la Fira de la Candelera els propers anys. Avui començarem a explicar algunes d'aquestes novetats i sobretot hem de pensar com hem d'anar més enllà i com hem de continuar treballant perquè la fira continuï sent no només el motor del primer cap de setmana de febrer, sinó un element que ens posicioni sobretot com a vila i com a motor econòmic de Molins de Rei i sobretot de la comarca. Bé, la veritat és que és una de les fires dels últims anys amb més novetats, que el que fa és agafar més força, molta més qualitat i, per tant, molta més atractivitat per tota la gent que ens visita. Mantenint sempre els orígens, que és allò que fa que la gent vingui per generacions i per tradició, que és el planter, però donant encara molta més importància allò que en els últims anys ens està generant ser la fira de referència de tot el país. El que fem és portem tot el que és l'àmbit de l'agricultura, amb allò que ja destaquem, la fira de vins, la ramaderia, amb un sector que és el de la restauració i la gastronomia, punter el país, però també referent a la nostra vida, al nostre entorn, que fem tot això i li anem donant cada cop més importància. Fem un salt qualitatiu molt important en aquest àmbit i en altres, i per exemple consolidem tot l'àmbit de la cultura, etc etc. Per tant, amb moltes ganes, molta il·lusió i esperant que el temps també ens respecti, només faltaria. Així doncs, la maquinària de la fira ja ha posat fil a l'agulla i comença a treballar per una nova edició d'aquesta fita tan emblemàtica per Molins de Rei.